Com es fan les restes portant-ne? Restarem 43 menys 28. Ens fixarem en les unitats i les desenes. Sempre comencem per les unitats. 3 menys 8. Però el 3 és més petit, per tant, no es pot restar. Com ho fem? Doncs molt fàcil. Transformem una desena en 10 unitats i ens les emportem a la fila de les unitats. Ara, el 4 es converteix en 3 desenes. Les 10 unitats les sumem i ens queden 13. Ara sí, restem 13 menys 8 i són 5. 5 unitats. Recordeu, del 8 per arribar al 13. Ens dona 5 unitats. Ara restem les 3 desenes menys 2. Ens dona una desena. Ara anem a fer una resta amb centenes. 403 menys 286. Comencem per les unitats. 3 menys 6 no es pot perquè el 3 és més petit. Com hi ha un 0 a les desenes, t'has de fixar en les centenes. El 4 li dona un 1 a les desenes i es converteix en un 3. Fixa't en les desenes. Ara tenim un 10. Li dona 10 unitats i es converteix en un 9. Les 10 unitats es sumen a 3 i tenim un 13. Ara sí, 13 menys 6 és 7. Recorda, 6 per arribar a 13 igual a 7. I 8 per arribar a 9, 1. I 2 per arribar a 3, 1.